La caleta de la Lili. Cançons marineres. El vent bufa molt fort avui, oi, Lili? Fa una gela bugada de tan fort que és. Oh, no hi veig! Què ets tu, pare? Gràcies, pare. Hola, Gavi. Què passa? Oh, un tresor marí. Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Guaita, Gavi, què deu ser? Potser és la corona d'un pop d'allò més escandalós. O potser és un hula hoop musical. O potser és la roda d'un cotxe espacial. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi. Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat. Hola, mariners. Ah, quin vent més bo per inflar les veles. T'agrada el meu tresor marí, Salat? Tu els llamantos. Quina pandereta més bonica que tens aquí, marinera. Jo havia estat campió de panderetes, saps, Lili? Au, toca-la, Salat. Oh, a veure, potser estic una mica desentrenat. Doncs sí que ho fas molt bé, Salat. Ja t'ho he dit, una mica desentrenat. Terra a la vista! Mira, tothom ens espera al moll. Què deu haver passat, marinera? Hola, hola. Hem vingut a embarcar-nos per fer la meravella marítima musical. Te'n recordes, Salat? És la primera notícia que en tinc, Lord Cérvol. Sí, em vaig descuidar de dir-t'ho. Tranquil, la meva meravella marítima musical serà una travessia de descoberta melòdica per tota la colla. I aquesta travessia serà a bord de la Dalila, oi? Sí, imagina't, Salat, el so sensacional del meu piano seguint el compàs de les onades del mar. No crec que la Dalila estigui feta per aquests saraus. Pot ser molt divertit, Salat. Potser es podria muntar una petita funció. Esplèndid, doncs. Carreguem la nau. Carreguem la nau de què? De les 4 coses bàsiques. Ai... Molt bé, tots plegats. Em penso que ja podem salpar. Lord Cérvol, em fa l'efecte que t'has descuidat algú. Permís per pujar a bord, Lord Cérvol? Concedit. Au, belluga't, Salat! Tens raó, allò que salparem d'un moment a l'altre. Lord Cérvol, de debò que ens cal aquest armari. Naturalment, amic meu, l'atrezzo és part essencial de l'espectacle. Encara ens haurem de disfressar i tot. Llevem àncores! El mar està molt encrespat. I ara, la meva primera peça. Encara no m'hi he acostumat. M'agradaria interpretar... On vas ara, Lord Cérvol? Tot bé, Lord Cérvol? Força bé. M'agradaria interpretar una cançó titulada Cérvol sobre ones marines. Ai, i ara on vaig jo? Això em recorda una vegada que vaig marejar. Ai, renoi, renoi. Estàs una mica pàl·lid, Lord Cérvol. Potser vols un glob d'aigua? Sí, sisplau, Iona. La panxa amb amunt i avall. Un got d'aigua m'aniria de... Primera. Potser això no ha estat tan bona idea, Lord Cérvol. Ximpleries, la funció ha de continuar. Així m'agrada, Lord Cérvol. Per on anàvem? Sí, cèrvol sobre ones marines. Solpem demà, trenc d'alba. El mar blau solcaré. És com a les muntanyes russes, només que no és a la fira. I, de fet, és una barca. Lord Cérvol, la mar està massa picada. Penso que hauríem de tornar a port ara. No, el meu públic primer de tot. Mentre conservi el meu fidel piano, la funció pot continuar. El meu fidel piano!
Tranquil, Lord Cèrvol, ja el salvaré. Agafa el timó, Iona, he de pescar un piano. Sí, capità Salat. Aniràs amb molt de compte, oi, Salat? Aquest piano ha pertangut a la família durant generacions. No t'amoïnis, Lord Cèrvol. Ja el tinc. Remolquem-lo fins al moll. Està fet malbé. Quina idea més inadequada, fer un concert en un vaixell. Era una idea fantàstica, Lord Cèrvol. Només és que la mare estava una mica picada. T'hauria d'haver fet cas, Salat. I ara, si no us sap greu, necessito estirar-me una estoneta. Espereu un moment. En Salat té raó. Agafeu tots els vostres instruments musicals. Se m'ha acudit una idea. Tingues els ulls tancats. D'acord, ara ja pots mirar. Ai, quina sorpresa! Una meravella marítima musical en terra ferma. Però quina bona idea! Em permeteu? És tot teu, Lord Cèrvol. M'agradaria interpretar una nova versió de tot un clàssic titulat Cèrvol sobre ones marines. Toqueu amb mi, sisplau. Oh, el meu tresor marí! Salpem demà trenc d'alba, el mar blau solcarem, però el mar ha d'estar en calma, si no ens marejarem. I amb el seu piano les cançons sonaran, però si el mar se'ns encrespa, els peixos menjaran. Lili! I és hora de tornar a casa, ara. Entrem la roba eixuta. Molt bé, pare. I després et tocaré una cançó. Es titula Cèrvol sobre ones marines. Friso per sentir-la.